nosaltres de 6è B, aquesta és la Diana, en Jordi, la Clàudia, la Pepeta, l'Isaac i la Laura. I jo soc la Clàudia. Ara us projectarem algunes petites comparacions de com ha anat evolucionant l'escola durant aquests 150 anys. Esperem que us agradi. Aquesta foto és dels Jocs Olímpics de l'any passat. Per començar, ens presentem al pati central, on els de secundària van a fer l'esbarjo. Abans hi havia una Mare de Déu, però per culpa de les reformes de la placeta la van haver de treure. Al costat del pati hi ha un menjador. El terra està format per quadrats de color vermells i blancs. Abans hi havia un tobogan amb les nenes de l'escola silenciosa. Com podeu veure, aquesta foto és de la pista. Abans hi havia dues pistes, una de ciment i una de sorra més gran. Ara tota la pista és de ciment. I un tros d'aquesta pista forma part del carrer Sant Segimon a causa d'una remodelació d'aquest carrer. Hi ha dos patis més petits pels de P3, P4 i P5. Aquestes són les edificis d'infantil, on estan instal·lats els nens de P3, P4 i P5. Abans l'edifici era baixet, però ara és molt més alt i actualment està situat davant de la placeta i al costat del pati. Aquesta construcció és l'edifici de l'Hotel A, on s'instal·len els cursos de primer, segon, tercer i quart. Abans no s'instal·lava cap curs, només servia per anar a fer català, matemàtiques, anglès, etc. Aquest edifici s'ha remodelat fa 7 o 8 mesos. Abans també servia per guardar els estris per fer gimnàs. Això és la placeta, on els petits juguen a l'hora del pati. Abans estava més amunt, però degut a les reformes ara estan metres més avall. Allà una xerranca i un tres andalles. A vegades s'hi juguem nosaltres. La placeta connecta amb el pati central, la pista i l'edifici infantil a través de la rampa i les escales. Aquest és l'hora de l'escola, on els alumnes de 6è plantem faves, enciams, escaroles. Abans no sabíem què hi havia, però això no tenim cap foto d'abans. Fa poc hem recollit maduixes, cols i una planta que fa un olor molt boníssim. Això és el pavelló, on anem a fer esport i a passar-nos-ho bé. Antigament hi havia horts. Fa 4 o 5 anys que el van construir i a l'hora de fer-ho hi van trobar restes arqueològiques de l'antiga muralla de Vic, a sota del pavelló d'un parc. Aquestes són les aules d'infantil, on els nens hi van fer activitats com dibuixar, escriure, etc. Abans les taules i les cadires eren només de fusta, però ara és de ferro i de fusta. I a les classes hi ha més colors llums per donar més alegre. Aquestes són les ales de primària, on hem estudiat fins ara. Aquí és on estudien els alumnes de primera de primària fins a 6è, l'últim curs. Fins fa poc les taules eren de fusta, i amb la foto de davant són pupitres. Diferent d'ara, que les tenim de fusta i de metall. Abans les classes estaven decorades per mapes, diferent d'ara. Aquestes són les aules de batxillerat. Antigament els cursos anaven des de primer de primària fins a 8è, que ara actualment és segon d'ESO. De moment, batxillerat va des dels 17 fins als 18 anys. Són els alumnes més grans de l'escola i com totes les classes tenen un projector. Això és el laboratori, on anem a estudiar les parts de la lupa binocular, el microscopi, etc. Abans al laboratori s'hi feia física. Ara hi ha dos laboratoris, el de biologia i el de química. Nosaltres anem al de biologia. Abans el laboratori era més gran, però hi havia menys taules. Aquesta foto és de la biblioteca, on anem a buscar informació, llegir i fer deures. Abans hi era un dormitori, ja que la nostra escola era un internat. Allà només s'hi dormien les noies, perquè la nostra escola no era mixta. És a dir, quan es barrejaven els nois i les noies. Ara hi ha una estructura de ferro que dona un aire diferent a la biblioteca. Aquestes aules d'ordinadors. Tot i que es veuen els ordinadors, eren de les habitacions de l'escola, que com ja us hem dit abans, era un internat.
Ara la fem servir per navegar a internet i fer jocs educatius com EDU365. Van entrar per laboratori per tirar molt. Això és l'oratori, aquesta sala és l'oratori, on anem a llegir pregàries quan és Pasqua, al de nit. Antigament era una església. A l'oratori hi ha un petit altar on els professors llegeixen les pregàries. Aquest espai és el gimnàs, on anem a fer educació física. Abans, les noies de l'escola anaven a fer gimnàstica rítmica, que és un tipus de gimnàstica diferent del que fem actualment. Com podeu veure, també hi havia espatlleres, com ara, les diferents. L'espai d'abans era molt més estret, en canvi ara el tenim molt més ample. Això és el teatre. Abans en el teatre hi havia més bona decoració i més bon vestuari. Ara els professors demanen que portem el vestuari de casa nostra. Com que abans no hi havia nois, una noia havia de representar el paper de noi. Ara hi també hi anem a l'espectacle. Això és el menjador. Aquest és el d'ara i aquest és el d'abans. El van arreglar fa 2 anys perquè l'altre era molt vell i ressonava molt. En el menjador d'ara hi ha més gris que el d'abans. I perquè el capiguéssim tots han hagut de traslladar els capítols en una altra sala. I per acabar, us presentarem els vestuaris que hi ha hagut a l'escola. Abans anaven amb vestit, perquè l'escola era de nens. Per fer gimnàs també anaven amb vestit. Ara, de P3 fins a 4, es va amb bata. Per fer gimnàs, es va amb una samarreta vermella i uns pantalons blau marí. Gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat.